Per un centre de rehabilitació com el de Viladecans passen molts usuaris i usuàries cada dia. Per qüestions d'higiene s'ha de cobrir les lliteres on es fan els exercicis. Tradicionalment s'ha fet amb paper llitera que, tot i que es tracta d'un fungible d'origen reciclat i que si se'n fa un bon ús i no s'embruta es pot reciclar com a paper, es tracta d'un residu fàcil d'evitar. El millor residu és aquell que no es genera i per això alguns dels nostres serveis van decidir que se'n podia reduir el consum. Els serveis de rehabilitació de les Gerències Territorials Metropolitana Sud i de Barcelona Ciutat van ser dos dels principals impulsors i van demanar col·laboració als usuaris que tenien perquè es portessin una tovallola pròpia de casa. Perquè pensàvem que era una bona forma de d'estalviar paper, d'implicar el pacient. Tenien muntanyes de paper tallat de paper llitera i la veritat és que cada vegada que ho veia em sentia molt neguitosa. Llavors se'ns va ocórrer la possibilitat d'intentar fer aquest canvi. Era una cultura que el pacient portés la seva tovallola. Amb aquesta proposta s'ha pogut disminuir de forma notable el consum de paper llitera, fet que ha contribuït a una reducció general dels residus generats pels centres. Es calcula que en un tractament regular de rehabilitació es pot arribar a utilitzar una mitjana de 1,75 metres de paper llitera, cosa que es tradueix en 25 rotlles per cada 1.000 visites. Amb la nova iniciativa, els centres han reduït per 5 el consum d'aquest paper, estalviant gairebé 20 rotlles per cada 1.000 visites. Si extrapolem aquestes xifres al conjunt dels centres de l'ICS on es fa rehabilitació, suposarien un estalvi anual de 8.320 rotlles de paper, que estesos l'un darrere l'altre podrien cobrir la distància de Tarragona a Lió, uns 582 quilòmetres. El nostre següent pas, quan això ho tinguem implementat, que tant els usuaris com els professionals ho tinguem un altre cop integrat al nostre dia a dia, l'objectiu serà també disminuir el consum de paper foli. Els beneficis són més que evidents i per això des de la institució s'anima i s'encoratja els centres que encara no ho han implantat que ho facin. I així, entre tots, anar sumant en la lluita col·lectiva contra la generació de residus innecessaris.